i veïns de Vilassar de Mar. Benvinguts a la Festa Major de Sant Joan i moltes gràcies per participar en aquest acte organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana Vilassar de Mar per la Independència per fer-vos passar una bona estona. Hem volgut donar un to de festa, de rauja, de bogeria, però també de reivindicació de l'acte que, sens dubte, la majoria de nosaltres esperem des de fa molt de temps. L'1 d'octubre tenim una cita amb la nostra estimada urna, tant de temps esperada, desitjada i somiada. L'1 d'octubre per fi la farem nostra. Tan sols manquen 3 mesos. I sí, estigueu-ne ben segurs. Tindrem urnes, tindrem paperetes i amb un acte tan simple com dir sí o no, decidirem el futur del nostre país. Per arribar a aquest moment decisiu, hem hagut de viure moltes coses, unes de dolentes i altres de bones. Com en el nostre joc d'avui, hi ha hagut forces positives i forces negatives. Les forces positives d'avui i de sempre són aquelles que estan al costat de la democràcia, del dret a decidir del poble, de la llibertat d'expressió, de la dignitat i de la justícia social. I les forces negatives? Doncs també les de sempre, les mentides, la justícia manipulada pel gobierno, les clavegueres de l'Estat, la caverna mediàtica i aquest poder econòmic que mai no dona la cara i s'amaga al palco d'algun camp de futbol. Avui, però, les regles del joc les establim nosaltres. S'ha acabat el temps d'obeir els que porten tants anys manant sense tan sols preguntar-nos si ens agrada jugar amb ells, si ens agrada el seu joc. I no ens agrada perquè sempre fan trampes. En el seu joc sempre guanyen ells i a sobre, en la seva supèrbia, es permeten menysprear i humiliar els altres. Estem tan tips del seu joc que hem decidit no jugar-hi més. Però com que som tan demòcrates, abans d'abandonar el joc, hem decidit preguntar a les catalanes i als catalans si volen encetar un joc nou que es diu República Catalana, on no hi haurà perdedors perquè tots hi guanyarem. I així ho farem. L'1 d'octubre farem un referèndum i si la majoria de la gent diu que sí, direm a l'estat espanyol que es busquin un altre soci, que nosaltres iniciem un altre joc en què les regles del joc les establirem tenint en compte l'opinió dels més de 7 milions de jugadors del nostre nou estat. D'això se'n diu democràcia. El govern espanyol diu que democràcia és complir una Constitució feta per mantenir els privilegis d'una classe dirigent hereva del franquisme i mantenir callats tots els que no hi estem d'acord. Doncs bé, ja n'hi ha prou. N'estem farts de mentides. Mai unes lleis injustes poden tenir més força que la voluntat d'un poble lliurement expressada. Avui estem de festa major i hem fet un joc divertit, com si encara fóssim infants. Però hem jugat a un joc d'adults, que se'n diu democràcia. Gràcies. Moltes gràcies a tots els que heu participat en el nostre joc. Moltes gràcies als organitzadors de les consultes populars que van començar al setembre del 2009, ja fa 8 anys, i que fins al 2011 ens vàreu obrir les portes cap a les urnes. Urnes i paperetes que van arribar a 500 pobles del nostre país perquè més de 800.000 persones, ajudades per més de 60.000 voluntaris, trenquessin les cadenes del vassallatge. Gràcies. Moltes gràcies als milions de persones que heu participat a les manifestacions de l'11 de setembre, a les marxes de torxes, als 10.000 independentistes que vareu anar a Brussel·les a fer sentir la nostra veu al cor d'Europa, als centenars d'ajuntaments que, com el del nostre poble, s'han adherit a l'Associació de Municipis per la Independència. En resum,
gràcies als milions de catalanes i de catalans que des del juliol del 2010 no hem parat de fer accions de suport a la nostra independència i fins a arribar aquí, a tan sols 3 mesos de decidir el nostre futur. I un agraïment molt especial a Òmnium Cultural, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Assemblea Nacional Catalana. Sense vosaltres res d'això no hauria estat possible. Bé, res més per ara. Ara ja esteu entrenats per votar. Ens ho hem passat molt bé fent aquesta paròdia, però l'1 d'octubre serà molt diferent. L'1 d'octubre anirà de debò, serà definitiu, serà vinculant i ho farem com sempre hem fet les decisions importants, amb alegria, amb el somriure a la cara, amb il·lusió i convençuts que hem fet el correcte per defensar en tot moment la democràcia. L'1 d'octubre votarem. Ara ja s'ho comencen a creure ells, però nosaltres ens ho hem cregut sempre. Visca la Festa Major! Visca Vilassar! Visca Catalunya! Visca!